El mòdul es basa en tres peces, que són tres elements lítics, que són reproduccions de peces que nosaltres diem que són icones de la història de Tona. Tenim l'empremta ibèrica, a través de l'estela ibèrica de Tona, trobada fa 100 anys davant del jaciment arqueològic. Després tenim una peça molt important, que seria l'horitzó romà, que és el miliari de Mani Sergi, de la via de Mani Sergi. Hem de dir que aquest assentament del Camp de les Lloses és un vicus, és un poble, és una protociutat vinculada a la construcció d'una infraestructura viària d'època republicana. En funció de la construcció d'aquesta via que comunicava el territori del poble usatà amb la via, amb la costa laietana, aquí neix un assentament que dona servei als militars que estan construint aquesta infraestructura viària. La tercera peça ja seria el naixement del moment medieval, dels orígens del poble medieval, que ja sabeu que també és molt important l'empremta medieval en el poble de Tona, perquè el poble neix a dalt del pla del castell de Tona, i aquesta és una peça iconogràfica que representa un quadrúpede que es troba en l'absis de Santa Maria del Barri, reaprofitada en l'absis romànic de Santa Maria del Barri. Hem de dir que com hem millorat d'alguna manera doncs, tot aquest mòdul tàctil és a través de tallers que fem amb les persones que ens visiten i que són tallers fets amb reproduccions tant en els quals tant treballem la vida quotidiana a través de les reproduccions d'una taula i de les peces que es posen a la taula en aquest moment republicà, és a dir, les ceràmiques, i un taller dedicat a la panòplia militar dels soldats republicans que fa 2.100 anys vivien o freqüentaven el Camp de les Lloses.